Amb aquesta roda de premsa donem el tret de sortida a la segona edició del Partit de Totes, que se celebrarà dintre del marc internacional del Dia de la Dona, el dia 5 de març aquí a Fontejau contra el Global High Risk, l'Ozono Global High Risk, perdoneu. Amb aquest partit el que volem és que Fontejau torni a ser un clam d'empoderament i reivindicació dels drets de la dona i per això farem un homenatge a les dones pioneres del món de l'esport. Hola, bona tarda. Tal i com vam fer l'any passat, aquest any, el dia 5, tornem a fer un homenatge a pioneres de l'esport femení, de totes les modalitats, de la gent que va començar i la gent que ha treballat per cada esport i que amb la seva feina ha rellançat i volem donar visibilitat a la dona que en un dia tan especial com aquest. I les jugadores portaran en el dorsal el nom de l'homenatjada. Aquesta samarreta surt a la venda avui mateix, però si la voleu portar posada i gaudir i disfrutar durant el partit del dia 5 de març, teniu fins al 21 de febrer a les 12 de la nit per comprar-la a la nostra pàgina web. La podeu comprar totalment personalitzada o amb el nom genèric de dones i el dorsal número 8. El dia de partit també en tindrem a la venda a la botiga de Fontejau, però amb unitats limitades. Els propers dies us anirem donant més informació sobre les activitats i els actes que farem aquell dia, així que estigueu atents a les nostres xarxes socials.